nens, nenes, joves, famílies, tècnics, aquí al Consell som un fotimer de gent, però sempre intentem trobar l'equilibri en la informació que us proporcionem. Quin és l'objectiu d'aquesta setmana? Prefereixo que ho descobriu vosaltres mateixos. Així que benvinguts i benvingudes al bloc del Consell. I comencem decantant la balança cap al sector més petit, és a dir, aquells nens i nenes de primer i segon de primària que tot just comencen dins l'esport de competició. Una edat on els valors, el joc net, són peces fonamentals dins el seu aprenentatge, no només l'aprenentatge esportiu, sinó en el seu dia a dia. Bàsquet i futbol 5 per als més petits de la casa, nens i nenes de 6 a 7 anys que s'inicien en aquestes disciplines. El passat dissabte, el pavelló del FEM La Marbella va acollir la primera trobada d'escoles esportives, també conegudes com a trobades de menuts i menudets. Una matinal on un total de 44 equips van gaudir dels partits per temps. Match de 13 minuts en el cas del futbol i 18 minuts en el bàsquet. Una lligueta de tots contra tots sense classificar, on no importa el resultat final i on cada conjunt va disputar entre 3 i 5 partits. A més, una zona lúdica amb inflables i la mascota de Pere Rincón de Soto, com a un dels patrocinadors de l'esdeveniment, van amenitzar la jornada. Finalitzats tots els partits, tots i totes cap a casa, però no sense abans marxar, amb la seva bossa d'obsequis plena de regals, gentilesa dels col·laboradors del Consell. La pròxima trobada de menuts i menudets o escoles esportives se celebrarà a la Marbella el pròxim 1 de març. Els nens, les nenes, els joves, són la cara visible de la Challenge de Cross del CEP. Per aquest motiu els hi hem dedicat el següent vídeo, una peça on podeu conèixer alguns dels atletes que van participar el passat diumenge al 13è Cross de Sants Montjuïc. Un bon moment per passar-ho bé amb les meves amigues. M'ha agradat molt. Divertit. Fantàstic. Bé. Pues cansa, però és divertit. Competicions han començat a les 10. Una cursa d'orientació al diumenge. Feliç! Que m'agrada córrer! Que m'agrada córrer! Que m'agrada córrer! I els protagonistes escolars del partit de la setmana són Club de Bàsquet Turó de la Peira FEDAC, Escola Pompeu Fabra, CEISA. Divendres tarda, ens apropem fins la pista del Club de Bàsquet Turó de la Peira A, FEDAC. En aquest cas, l'Escola Pompeu Fabra CEISA A actua com a equip visitant. Xiulet, comença el partit de minibàsquet de la Lliga Regular del CEP de la categoria Benjamí Mixt. El tutor de joc, Guillem Torres, posa en marxa l'esfèrica. L'equip local inicia l'encontre amb solidesa i eficàcia, distanciant-se punt a punt en el marcador.
una tònica que es repetirà fins al final del maig, on els del Turó de la Peira A sentencien l'encontre amb victòria per 41-11. Tot i el resultat final, els i les jugadores d'ambdós conjunts van fer gala d'un esperit de lluita propi dels professionals. Tot i la derrota, els de Pompeu Fabra es van esforçar al màxim, fet que demostra el seu lideratge en la taula de semàfor de valors de tota la categoria benjamí de la Lliga Regular del CEP. Doncs el partit l'he vist molt enriquidor per nivell formatiu pels nens i nenes i crec que ha sortit molt bé, crec que s'ho ha passat bé i crec que ho han acceptat tots correctament. Molt bé, ha sigut molt divertit i ho hem fet molt llarg. Que m'ho he passat molt bé. Pues que ens ho hem passat molt bé, hem jugat tots junts amb equip i que ho tornarem a repetir. Ha sigut molt divertit i vull tornar a jugar un altre partit així. Ens hem equivocat, però l'he solucionat i he guanyat i bon partit. Jo crec que hem jugat bastant bé, encara que no haguem guanyat, però algun altre partit sí que el guanyaré i m'ho he passat molt bé. Una de les escoles amb més participació esportiva dins el CEP és l'Escola Aula, tot un referent dins la casa. Doncs bé, la cap d'esports de l'Aula també és un referent del CEP, ja que porta més de 10 anys en contacte amb nosaltres. Així que avui, en primera persona, entrevistem a Isabel Buenos Vinos. Estic vinculada al CEP fa 25 anys, com a entrenadora i com a coordinadora de l'Escola Aula. La pràctica esportiva i el cos humà, com altres branques del coneixement, són l'entrada per treballar la responsabilitat, la cooperació, l'autoconeixement, la col·laboració, el lideratge, fer que els nostres esportistes generin i es creïn uns hàbits de salut i que abandonin una mica el sedentarisme que la societat actual ens està imposant. Des de l'Escola Aula el que fem és transmetre el gust per aprendre, la cultura de l'esport i els valors fonamentals de l'esport, com el bon comportament, el fair play, un premi que ens va agradar moltíssim guanyar l'any passat, crec que és un dels premis més importants que l'escola ha guanyat, va ser el compte fins a 3 i algun semàfor de valors. Això és el que li dona sentit a tot plegat, al nostre esport, al nostre esperit, a l'Escola Aula. L'escola actualment està vivint un moment molt dolç per al volum d'inscrits, perquè estem fent dels equips esportius un treball transversal, coordinat amb tutores, els membres del projecte Filia de l'escola, coordinació, famílies. Fem que l'alumne sigui el seu responsable, el seu propi responsable i el protagonista de la seva formació esportiva. El cos tècnic és un cos sòlid, potent, ben format. Tenim altres coordinadors d'altres centres a l'escola treballant els migdies amb els més petits. Això és un luxe que ens fa créixer, ens fa fer-nos més grans i amb experiència. I el present i el futur crec que és seguir treballant, seguir creixent, seguir millorant per superar les expectatives dels esportistes, de les famílies i les nostres pròpies, les expectatives del cos tècnic. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem Llet Nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem Llet Nostre. Tu perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem Llet Nostre. A casa nostra, Llet Nostre.
peix blanc, peix blau, quina diferència hi ha? Quin és el més indicat per als nens i les nenes? Què podem fer perquè deixin d'insistir que no els agrada menjar peix i comencin a menjar peix? Avui ens desplacem al mercat de la Boqueria, novament, per parlar amb en Jaume Ripoll i que ens resolgui tots aquests dubtes. La carn potser és més energètica, no? Però també amb el peix tenim el peix blau, que és un peix que té greix i té sang, és un peix molt proteic, llavors és un peix que és bo per fer esport, no? Després, allà tot el peix és sa, després tenim el peix blanc, que per dietes i això també és preferible, però en canvi el peix blau és un peix energètic. Té més greix. És la sardina, el seitó, la tonyina, el bonito, el barat, hi ha moltes varietats de peix blau. Es troba tot l'any, el peix blau, però és veritat que potser la primavera el blau del Mediterrà, primer que és més proper, està ple de greix, llavors és quan és més sa. Aviam, és complicat, eh? Jo també tinc dos fills i diuen que en casa del herrero cuchillo de palo, pues tela. Però bueno, és qüestió de fer defensar-lo una miqueta, o arrebossar-lo amb... Mira, a vegades el truc és la farina de la galeta, ben arrebossat amb farina de galeta, sobretot el peix el problema que té que són les espines. Llavors és important filetejar-lo molt bé, que no hi hagi espines, i bueno, i enganyar-lo una miqueta, no? Perquè el nano, al cap i a la fi, quan se'l posa a la boca, si tenen gana, el troben bo. I és la forma de que se'l mengin. Sempre hi ha el nen que li encanta el peix, no? Però la majoria de nens, sobretot nens de petits, els hi costa menjar peix. El marisc el que té és donar molta energia al marisc, m'entens? Sí que és veritat que els fumats es van importar, però a la gent li agrada molt el que és la cuina mediterrània. Som un país molt consumidor de peix. Es va estrenar l'any 2007 a Montjuïc i porta el nom d'un referent a la ciutat. Estic parlant del Museu Olímpic i de l'Esport Joan Antoni Samaranch, un espai de memòria històrica esportiva molt important a Barcelona, on podeu descobrir diferents facetes de l'esport, el de competició i el rendiment, el del lleure, l'esport de masses, fins i tot hi ha una secció dedicada als ídols. No us ho perdeu! Molt atents i atentes, que estem a punt d'anunciar les activitats més destacades de l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Recordeu, no hi ha jornada esportiva aquest cap de setmana, així que ens trobem la setmana que ve amb les piles ben carregades i plens de noves activitats. Donem la cara a través de les xarxes socials del Consell. Informació ràpida o no? Rapidíssima, a través de l'APP del Consell. I aprofiteu per deixar un comentari, que no costa res. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima!